portada dels Estats Units, que cada vegada té més seguidors a Catalunya i que acaba d'obtenir el reconeixement del Comitè Olímpic Internacional. Ens referim a les cheerleaders, que més enllà d'animar els equips, ara també són disciplina esportiva. A Espanya hi ha al voltant de 5.000 persones que la practiquen, la majoria procedents de la gimnàstica o el ball esportiu. Quan parles de cheerleaders, a tothom li ve al cap un grup de noies que animen a les mitges parts d'algun esdeveniment esportiu. Però aquest equip ha arribat per trencar tòpics. Hi ha noies i nois, i s'entrenen no només per animar, sinó també per competir. De fet, el Comitè Olímpic Internacional acaba de donar-hi la categoria d'esport, un reconeixement que arriba més de 100 anys després a la seva creació i quan s'ha arribat a 6 milions de cheerleaders federades arreu del món. A Catalunya, però, encara és un esport jove. El primer equip a formar-se amb voluntat de competir va ser aquest de Sant Joan les Fonts ara fa 7 anys. Ara ja tenim 6 equips a casa nostra. Realmente está causando un boom, quiere decir que la juventud es algo que le agrada, que lo esperaba. Ha funcionado, yo pienso, la conexión con el internet y la información de lo que se hace en otras partes. Ay, me encantaría, ay, qué guay, no hay aquí, me he enterado que hay, vale. I tornem de nou als tòpics. Als Estats Units és on aquest esport té més seguidors, però la majoria aquí el coneixen de pel·lis i res més. Entrenem fort i ens cansem, però ja ens ho passem bé, perquè si és el que ens agrada, doncs... No, he trobat, doncs, potser més el que m'agrada, més ball, ja que les pel·lícules serien més partners, més com exhibició. En canvi, que és algo més sèrio i que m'agrada molt més. La sincronització, els moviments de braços o les figures són els fils conductors d'unes coreografies vistoses i amables, però que requereixen de molta tècnica i, sobretot, d'hores d'entrenament.